L'Ajuntament de Gavà ha fet un estudi comparatiu tenint en compte les diferents connexions en tren a l'àrea metropolitana de Barcelona. Un estudi que arriba a la conclusió que el servei de Rodalies Renfe a Gavà és comparativament inferior en proporció a d'altres ciutats, tenint en compte la proximitat de la ciutat amb Barcelona. La primera constatació que fem és que no entenem des d'aquest punt de vista perquè nosaltres, tenint una infraestructura que podia ser equiparable o comparable a la de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, tenim pitjor freqüència i pitjor connectivitat. L'Ajuntament de Gavà ha demanat que el primer servei que connecta la ciutat amb Barcelona s'iniciï els dies laborables 30 minuts abans i que el darrer tren en direcció a Gavà surti de Barcelona a les 11 de la nit. Una altra de les demandes que s'ha fet arribar a la Generalitat és que es revisin els horaris de cap de setmana. El que volem és que els caps de setmana, que és la principal petició que desenvolupem, els caps de setmana, és a dir, de divendres, dissabtes, les nostres línies, la R2, funcioni similar amb els horaris de metro de Barcelona. Nosaltres entenem que ha d'haver-hi una possibilitat de mobilitat de la nostra ciutat respecte al centre de Barcelona, també en les nits dels caps de setmana. I és que els caps de setmana, que el servei de metro és obert tota la nit a Barcelona, l'Ajuntament vol que hi hagi una connexió permanent tota la nit, tenint en compte les demandes del jovent de la ciutat. Aquest estudi l'hem remès a la Generalitat de Catalunya demanant aquestes noves freqüències de pas dels nostres trens i sobretot demanant els serveis de cap de setmana que els entenem fonamental per al desenvolupament de la ciutat i perquè fonamentalment els nostres joves es puguin connectar amb Barcelona per la nit dels divendres i dels dissabtes. Aquesta petició, acompanyada de l'estudi, s'ha fet arribar al Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat, que té la competència de Rodalies Renfe.